Saló Directe s'enfila fins al capdamunt de la festa i participa animadament en el 14è aniversari de la colla dels Castellers de Mallorca. Se podríem dir que avui, políticament, ideològicament, som un poquet d'extrema dreta. Per què? Perquè sóc un poc faixa. Ara te farem fer un pilar, veuràs el que es toques en el cel. Acaba de trepitjar el reporter d'I-Metres, que està sofrint i s'està posant de color grana, cosa que mia. De moment riu, ara la dur, aquesta vida castellera. Agafa aire. Molt T'ha bé, agradat? més fort que mai. Ho vols, ja està, estàs convidat a venir sempre. I tu hauries de contar la teva experiència fent de baix? Molt bé, la veritat és que ha estat molt edificant. I un poc pesant. Les torres són ben guapes, el Pilar. I tant. Com deia la cançó, hay que ser torrero, poner en alma de ruedo, torrero, torrero. Hola, dispensi, vostè sap com s'anomena la torre més petita? 2 de 6, 2 de 7, vull dir. Torre Bruno. Hi havia una parella d'argentins i ell li diu a ella: hoy podríamos hacer el amor al estilo mudo. I ella li diu: ¿y en qué consiste? Pues sin voz. Saps com s'anomena la torre més petita, la torre humana més petita? No, ja ho he sentit. Jo prenc ràpid, Jo estic damunt un cimal, el més alt d'aquesta festa. Feis pregàries a mo meva que si caic no em faci mal. Teniu calçat sofisticat, per d'alguna manera afavorir el merchandising. Ja esteu disposats a tastar la salsa. Sí, ja estem aquí ben disposats, sí. Salsa pels calçots, avui. Sí, salsa per calçot. Sí. El calçotà populosa. Altra alerta nombre nervós, els calçotets. Tota aquesta vianda, que és autòctona o importada. I des de la ciutat de Palma ja donant comiat a un reportatge d'alçada i de calçotada. Siau ben feliços. Adeu, adeu. Visca Montuiri!